Si t'agradaria comprar-te un dron i no saps ni per on començar, o si te n'acabes de comprar un i t'agradaria aprendre els conceptes bàsics per treure-li més partit i volar amb seguretat, aquest vídeo és per tu. En aquest vídeo aprendràs pas a pas per què serveixen totes les palanques i botons del radiocontrol, com vincular el radiocontrol al teu dron, com configurar el dron abans i durant el vol i com fer un enlairament i un aterratge segurs. Per fer-ho farem servir aquest dron, un DJI Mini 4 Pro, però realment la gran majoria de coses que veurem es poden aplicar a qualsevol tipus de dron perquè la majoria funcionen exactament igual. A més, és igual si fas servir un radiocontrol en pantalla com aquest o si fas servir el teu mòbil enganxat al radiocontrol. Així que va, intro i començam. Pas número 1, el radiocontrol, que són tots aquests botons i palanques i per què serveixen. La palanca de l'esquerra, per una banda, controla altura i rotació, és a dir, cap amunt i cap avall el dron pujarà i baixarà i cap a la dreta i cap a l'esquerra rotarà sobre el seu propi eix cap a la dreta o cap a l'esquerra. La palanca de la dreta, en canvi, controla la direcció del dron, és a dir, si puges la palanca o la baixes, el dron anirà endavant o endarrere, i si la tires cap a la dreta o a l'esquerra, el dron anirà cap a la dreta o cap a l'esquerra, respectivament. Com veus, quan mous qualsevol d'aquestes palanques i les deixes anar, tornen automàticament al centre. Això el que permet és que el dron es mantengui estable i no es mogui quan tu no estàs tocant el radiocontrol. El primer botó que has de tenir en compte és aquest botó que hi ha aquí al mig, a l'esquerra, que té una H dibuixada i que si el mantens apretat farà que el dron, quan estigui volant, torni, si està ben configurat, de manera automàtica al lloc des d'on s'ha enlairat. Això te permetrà, si tens una desconnexió o si perds el dron de vista, apretant aquest botó que el dron torni de manera automàtica sense que tu hagis de fer res. El següent botó és aquest que està aquí al centre i que té 3 lletres dibuixades, una C, una N i una S, i que correspon als 3 tipus de modes de vol. El mode C és el mode cine i és el més suau de tots i que fa que les palanques responen més tard, que els moviments són més suaus i més fluids i, per tant, els moviments i els vídeos que gravaràs amb aquest mode són molt més suaus i molt més cinemàtics. El mode normal, en canvi, presenta un equilibri entre precisió i moviment, per tant, les palanques respondran més ràpid, el dron també anirà més ràpid i els moviments seran una miqueta més àgils i més ràpids que amb el mode cine. I per acabar, el mode esport és el mode més ràpid, és el mode més àgil, però també és el mode més perillós perquè al activar-lo, automàticament el dron desactiva els sensors d'obstacles. El següent botó que has de tenir en compte és el botó d'engegar, que està aquí enmig a la dreta i que permet engegar i apagar el radiocontrol. I d'entrada, aquests són els botons i palanques que has de tenir en compte per començar, perquè són els que corresponen principalment als moviments del dron. Després, quan estiguem volant, t'ensenyaré per què serveixen la resta de botons i palanques perquè tenen més a veure amb la part audiovisual. El següent pas és enllaçar el radiocontrol al teu dron, un pas imprescindible perquè puguis començar a volar. Tot i que pot canviar segons cada marca, en general, quan compres un dron i un radiocontrol alhora ja venen emparellats de manera automàtica. Així que l'únic que has de fer és engegar-los alhora perquè s'acabin reconeixent i s'acabin sincronitzant de manera automàtica. És el cas, per exemple, dels drons com aquest, de DJI, que només has d'engegar el radiocontrol i el dron, és igual en quin ordre, o inclús pots engegar-lo alhora, perquè s'acabin reconeixent de manera automàtica. Així que primer el que faré serà engegar el radiocontrol, per fer-ho apretes una vegada i tornes a apretar i mantens, i a continuació engegaré el dron de la mateixa manera, apretant una vegada i tornant a apretar i mantenint, i com veuràs ara, quan el radiocontrol detecti el dron, s'acabaran emparellant de manera automàtica i el radiocontrol ens ensenyarà la càmera en directe del dron, com veus aquí. Com veus, és molt senzill i pràcticament no has de fer res, però si per algun motiu el teu radiocontrol i el dron no s'estan emparellant de manera automàtica, deixa'm un comentari en aquest vídeo i faré un tutorial per explicar-te com fer-ho de manera manual. Com has vist, una vegada que el radiocontrol i el dron es connecten, el radiocontrol comença a mostrar-nos en directe, a més de la càmera en vídeo del dron, tota una sèrie d'informació que és important que coneguis i que ara anirem veient pas a pas. Començarem per a baix a l'esquerra, com veus hi ha un radar, i que si el dron es va movent veus que va girant. De la mateixa manera, si vaig movent jo el radiocontrol també anirà girant. Si el dron es va inclinant, veus que hi ha una línia horitzontal que també es va inclinant, també si fas cap endavant o cap endarrere. Després, aquí baix a l'esquerra, on hi ha la lletra A, que això ens indicarà l'altura, i els números que hi ha a sobre ens indicaran a quina velocitat el dron està pujant. A la dreta, on hi ha la lletra D, que ara posa 2,6 metres, 2,7, això ens indica la distància a la que tenim el dron de nosaltres. I els números que estan a damunt ens indicaran a quina velocitat s'està movent el dron. Ara, com que està aquí aturat, està a 0 km/h. Aquí baix a la dreta tenim informació de la càmera, que ara està de manera automàtica, 4K, 30 frames i exposició +1. Si li dones aquí automàtica ens ensenyarà els paràmetres manuals. Com veus ara està tot cremat,
tornaré a donar automàtic. Aquí al mig, on hi ha aquesta icona vermell, tenim a dalt la icona de pel·lícula. Aquí, si li dones, podràs triar entre foto, master shots, vídeo, diferents tipus de modes d'imatge. El botó vermell començarà a gravar o a fer fotos. Ara està en mode vídeo, per tant comença a gravar vídeo. Atures. Aquí on està el play t'ensenyarà la galeria del que has anat gravant. El següent botó, aquest d'aquí, posarà la càmera en vertical o en horitzontal. El següent és el zoom. I el d'aquestes muntanyes és el tipus d'enfoc. Automàtic, manual i a infinit, que ara no surt. Hi ha algunes ocasions en què el mode d'enfoc infinit no surt. Ho deixarem així, en manual. Després, a dalt a l'esquerra, com veus, com posa el modo N, ens indica que estem en modo normal. Si canvies la palanca del radiocontrol, passa a mode cine, mode normal, mode esport, torna a mode normal. Després, a dalt a la dreta, on posa 88 de color verd, això és el percentatge de bateria que queda. Els números que hi ha al costat, que ara posa 00, són els minuts de vol que queda. Ara, com que el dron està parat, no ens indica res, però aquests números aniran canviant i donaran una duració estimada de la bateria. La següent icona, que posa RC i unes ratxetes, això correspon a la cobertura que té el radiocontrol amb el dron, és a dir, si la senyal entre el radiocontrol i el dron és bona. La següent icona, que està de color vermell, indica els sensors d'obstacles. En aquest cas, com que el dron està parat, estan desactivats i per això estan de color vermell. I el següent icona, aquest que posa un número 20, ens indica quants satèl·lits està connectat el dron ara mateix. Ara ha passat de 20 a 21. Això el que permet, a través dels satèl·lits, és que el dron tingui un bon posicionament, una bona orientació i que es mantengui de manera estable. Si estàs volant en interiors, veuràs que aquí pràcticament no t'apareixeran satèl·lits i el dron es comportarà de manera més erràtica. Molt bé, i ara que ja tenim el dron enllaçat al radiocontrol, anem a veure quina configuració prèvia farem abans de començar a volar. Per fer-ho, anirem una altra vegada aquí a la pantalla del radiocontrol amb el dron engegat i a dalt, a la dreta, en aquests tres puntets, obrirem el menú. La primera cosa important que has de configurar és que farà el dron quan trobi obstacles. En aquest cas, jo tinc frenar. D'entrada, si estàs començant a volar, et recomanaria que posis sempre frenar. El següent punt que has de tenir en compte és la configuració de l'altitud del RPO. RPO correspon a les sigles de retorn al punt d'origen i en aquest cas, com veus, ho tinc configurat a 80. Això el que significa és que si hi ha una desconnexió o jo apret el botó aquest que ja hem vist de RPO, el que farà el dron serà tornar de manera automàtica i per fer-ho pujarà en aquesta altura que li hem indicat aquí, en aquest cas a 80 metres, i tornarà en aquella altura i quan arribi al punt exacte des d'on s'ha enlairat, si està ben configurat, baixarà i aterrarà de manera automàtica en aquell punt. Aquesta altura és molt important perquè evitarà o no que tinguis un problema a l'hora de fer el retorn al punt d'origen. Per determinar aquesta altura el que faig jo és el primer vol que faig, fer una ullada a l'entorn i determinar més o menys a quina altura hi ha els obstacles. En aquest cas, com veus, estic rodejat d'arbres i podríem dir que a partir de 15 a 20 metres no hi ha obstacles i el dron tornaria de manera segura. En aquest cas, jo podria posar fins a 30-40 metres per evitar que el dron, mentre està tornant, es trobi algun obstacle i pugui tenir algun problema de camí. El següent punt que has de tenir en compte és aquí on diu altitud màxima, que, com ja te vaig explicar en el vídeo de normativa, l'altura màxima que podràs volar a la majoria de situacions són 120 metres. En aquest cas, com veus, no puc superar aquest límit, però sí que si haguéssim demanat una coordinació o per algun motiu tenim una limitació inferior, aquí podríem configurar-ho. I el dron, una vegada arribi a aquesta altura, ja no et permetrà pujar. El següent punt que has de tenir en compte és el de distància màxima, que, com et vaig explicar en aquest mateix vídeo que et deia, la distància màxima també seran 500 metres. De qualsevol manera, si el vols reduir, també el pots reduir des d'aquí. Recorda que en qualsevol cas, independentment del que posis aquí, has de tenir sempre el dron a la vista. I finalment, aquí baix, on posa configuració avançada de seguretat, si li dones,
el que farem serà determinar què farà el dron si té una desconnexió. D'entrada, en la majoria de situacions, posarem RPO, és a dir, que si té una desconnexió, com et deia, el dron tornarà al punt d'origen. A més de configurar tots aquests aspectes tècnics que ja hem vist, és molt important que revisis bé l'entorn on començaràs a volar. Assegura't que no hi ha cables, que no hi ha branques i que no hi ha obstacles que t'interfereixin durant aquest vol. Tot i que avui la majoria de drons ja tenen sensors d'obstacles i frenen en cas d'accident, i la veritat és que funcionen molt bé en la majoria de casos, jo et recomanaria, i això t'ho dic per experiència, que no confiïs tota la teva seguretat del dron a la tecnologia d'aquests sensors. I una altra cosa important, si engegues el teu dron i et surt un avís de que cal calibrar la IMU o la brúixola, és important també que ho facis abans de volar. Aquí trobaràs un vídeo on t'explicaré com fer-ho de manera ràpida i senzilla. Va, seguim, que ara ve lo divertit, com començar a volar el teu dron. Però abans deixa'm recordar-te que es subscriguis al canal per no perdre't els propers vídeos. I si tens qualsevol dubte, deixa'm un comentari en aquest vídeo que estaré encantat d'ajudar-te. Una vegada has engegat el teu dron, l'has emparellat al radiocontrol, has fet les configuracions prèvies i t'has assegurat que l'entorn és segur per començar a volar, és hora d'enlairar-lo. Per fer-ho hi ha dues maneres, una manual i una automàtica, i ara veurem pas a pas com fer-ho. La manera automàtica és una miqueta més senzilla, així que si mai has volat un dron jo et recomanaria que comencis per aquesta. Una vegada ja tens el dron en marxa i t'apareix en directe el que està veient el dron aquí a la pantalla del radiocontrol, veuràs que aquí a l'esquerra tens un botó amb una fletxeta i que si li dones t'apareix una altra finestra que posa Despegue. Aquest cercle d'aquí al mig realment és un botó, veus que si apreto una mica se posa una línia de color verd, i del que es tracta és de mantenir apretat fins que aquesta línia faci tota la volta. Una vegada hagi fet tota la volta, el dron engegarà els motors i s'aixecarà 1 o 2 metres, com et diu aquí, de manera automàtica sense que tu hagis de fer res més. Per fer-ho és important que el dron estigui en una superfície plana, que no hi hagi pols, que no hi hagi branques que es puguin enganxar amb les hèlices i que damunt d'ell no hi hagi cap obstacle. Una vegada t'has assegurat d'això, mantens apretat el botó central i, com veus, el dron s'aixeca de manera automàtica fins a aquesta altura. L'altra manera d'enlairar el teu dron és fer-ho de manera manual i per fer això, una vegada has engegat el dron i el tens enllaçat al radiocontrol, el primer que farem és engegar els motors i això es fa amb les dues palanques del radiocontrol cap a baix i cap a mig. Com veus, s'engeguen els motors i ara el que farem serà dur el dron cap amunt. Per fer-ho el que fas és aixecar la palanca de l'esquerra cap amunt i és important que ho facis sense dubtar, fins que el dron estigui a una altura d'1,5 metres o 2. Com veus, una vegada està en aquesta altura ja pots deixar el radiocontrol i el dron s'aguantarà de manera segura perquè, com et deia al principi, quan deixes anar les palanques tornen de manera automàtica al centre. Algunes recomanacions sobre els primers vols és que facis moviments suaus i que els facis en mode normal o en mode cine per assegurar-te que els sensors d'obstacles estan activats. El que faig jo normalment és enlairar el dron i, amb la palanca de l'esquerra cap a la dreta o cap a l'esquerra, faig una volta a 360 graus per assegurar-me i veure quins obstacles em podria trobar. En aquest cas, com veus, hi ha bastants arbres en aquesta altura, estic a 9,4 metres i, per tant, m'interessa pujar una mica més. Veus que aquí hi ha l'obstacle més alt, que és aquest pi. Pugem una mica més. Aquí jo ja sé que estic per damunt d'aquest pi. En aquesta part de muntanya sí que hi ha més altura, però si anés cap allà no tindria cap obstacle, a partir de 15 metres. Tant, com et deia, a l'hora de configurar l'altura del dron, m'hauria d'assegurar que estic més amunt, abans de dir 15 o 20 metres, però aquí hi ha més altura i, per tant, hauria de pujar més. És important, sobretot quan comences, que no t'acostis molt en els objectes i coses. Has de tenir en compte que el que tu estàs veient en pantalla és només una referència de l'entorn del dron i que realment la sensació de perill és molt diferent si no veus ni escoltes res. Una altra cosa important és que el que tu estàs veient en pantalla és així com tu tinguis configurada la càmera per fer fotos o per fer vídeo. Per això jo et recomanaria per començar que la tinguis en automàtic. Com veuràs, aquí baix a la dreta, si li dones a manual, veus que si no està ben configurada la càmera podries veure-ho tot cremat o tot massa oscur i, per tant, seria molt difícil ara així poder pilotar un dron amb seguretat. Per tant, li dones aquí en automàtic, pots posar una exposició de 0, de 0,3, que sigui
que tu estiguis veient bé en pantalla. Durant els primers vols és important que te vagis acostumant a volar i a tenir un bon maneig d'aquestes palanques per evitar accidents i perquè et vagis acostumant també a entendre el que veus en pantalla en relació amb el dron. Una cosa important és que en alguns models de dron ja t'incorpora el punt d'origen, és a dir, aquesta H que veus aquí en pantalla, i que t'ajudarà a localitzar on estàs tu per venir a aterrar. Una altra referència que podries tenir és aquest radar que tens aquí baix i que et mostra tant on estàs tu com la H del punt d'origen i ara mateix està, des del meu punt de vista, si jo en posició estic donant una volta en direcció al dron, veus que hi ha un moment quan estic de cara al dron que surt de color verd i si apretes aquesta fletxeta d'aquí t'indicarà la posició del dron i on estàs tu en referència. En aquest cas jo estic a l'H i per tant si jo tires endavant, com és el cas, s'està acostant cap a l'H. Veus que si jo ara estic girant el dron cap a l'esquerra, la H se'n va cap a l'esquerra també, m'estic desviant i si ara es tirés endavant, evidentment no acabaria trobant el lloc d'origen. Llavors, una manera de tornar seria aquesta d'aquí. Vendria cap a l'H. Això ho dic perquè hi ha alguns models de dron, com et deia, que no t'ensenyen en pantalla aquesta H que ara veus aquí baix. Per tant, t'hauries de guiar únicament amb el radar. Una altra cosa que és important és que tinguis en compte si la zona de vol hi ha restriccions o no. Trobaràs aquí un vídeo on et vaig explicar quines són les restriccions i limitacions si fas servir un dron de menys de 250 grams. I com t'he dit al principi, ara veurem per què serveixen la resta de palanques i botons del radiocontrol. El primer que has de tenir en compte és aquest que està aquí dalt a l'esquerra, que és el botó de gravar vídeo. Si li dones comença a gravar vídeo, ara podries moure el dron i en el moment que vulguis aturar li tornaries a donar. L'altre botó, però del costat dret, el que faria si li dones és passar al mode foto i si li tornes a donar, faria la foto. Com una càmera rèflex, a més, si tens el mode d'enfoc en automàtic, com en aquest cas, que està AF, em veus aquí, si apretes una mica, enfoca, i si li acabes de donar, tira la foto. La roda que està dalt a l'esquerra el que fa és controlar el moviment del gimbal. El gimbal és aquest sistema que aguanta la càmera i que, com veus, si li dones cap a l'esquerra, la càmera baixa, i si li dones cap a la dreta, la càmera puja. I aquí a la dreta et va ensenyant a quants graus està d'inclinat el gimbal. La roda de la dreta, en aquest cas, així com ho tinc configurat jo, és per canviar la velocitat d'obturació de la càmera. Per fer-ho has d'estar en el mode manual de càmera i veus que si li vaig donant cap a la dreta, va canviant aquesta velocitat, on hi ha aquesta S, que està 1/200, 240, 320, i així. Llavors, una vegada tinguessis l'exposició que vols, tiraries la foto. Això també serveix pel mode vídeo. Si estàs en mode manual de vídeo, també em serveix per canviar aquesta exposició. I per acabar, aquests dos botons que estan aquí en aquesta part de darrere, el de l'esquerra serveix per baixar el gimbal en zenital o en horitzontal. Això serveix també si, per exemple, has mogut el gimbal amb la roda i estàs així i vols tornar el dron, o sigui, vols tornar el gimbal a la posició horitzontal, li donaries 2 vegades i estaria totalment horitzontal. Jo recomano, especialment quan estàs començant, que la càmera la tinguis sempre en horitzontal quan estàs volant per tenir millor referència sobre les altures i els obstacles que tens a davant. Si tu estàs volant així, per exemple, és molt més complicat que tu sàpigues a quina altura està, si tens obstacles a davant, perquè no saps exactament on estan. En canvi, si jo estic així, jo sé que a tot aquest tros que tinc ara aquí davant no hi ha cap obstacle. Això pot ser si baixem una mica el dron, se veuria més clar.
Veus aquest turonet que tinc aquí davant, jo sé, en aquest punt central, que si vaig tirant recte amb el dron, fins a aquell punt allà on està el turó, no tindria cap obstacle. I per acabar, l'últim dels botons, aquest d'aquí darrere a la dreta, que permetrà canviar la càmera de vertical a horitzontal. Alguns d'aquests botons es poden personalitzar des del menú del radiocontrol, a dalt a la dreta els 3 botons, allà trobaràs com fer-ho, però aquesta és la configuració que jo faig servir ara mateix, que em va bastant bé i crec que és una bona manera de començar. I per acabar només ens queda aprendre com aterrar el dron. Igual que l'enlairament, poden fer-lo de manera automàtica i de manera manual, però les dues són molt senzilles, com veurem ara, pas a pas. Per aterrar el dron també és important que cerquis una superfície plana, que no hi hagi obstacles, que no hi hagi branques i que no hi hagi pols que es pugui colar dins del motor del teu dron. Dit això, t'he de reconèixer que m'he deixat el landing pad per gravar aquest vídeo. El landing pad és aquesta superfície rígida que ens permet aterrar en llocs com aquest, que hi ha branques, hi ha vegetació, així que en aquesta ocasió, només per aquesta vegada, ho haurem de fer en aquesta superfície que no és especialment adequada. Per aterrar, el primer que m'agrada fer a mi és posar la càmera en posició zenital, amb aquest botó d'aquí darrere, i assegurar-me que podria baixar sense problema. Veus que aquí ja em marca la posició del dron i començam a baixar. Una vegada estàs prou a prop de terra, veus que et posa aquí en vermell 1,4 metres a sota. Ens asseguram que la zona és apropiada i, per fer-ho de manera manual, el que faríem seria la palanca del radiocontrol de l'esquerra, baixar-la fins a baix de tot i mantenir fins que el dron detecta terra, posa la càmera en horitzontal i fa l'aterratge. Com has vist, aquí m'ha sortit motor atascada perquè precisament ja t'he dit que aquesta no era una superfície adequada per aterrar i s'han enganxat algunes branques als motors, però ja ho he revisat i està tot bé. La següent manera d'aterrar seria fer-ho de manera automàtica i per fer-ho farem exactament el mateix, baixarem la càmera en zenital, assegurarem que estem en un lloc on es pot aterrar bé, apretes aquest botó i, igual que amb l'enlairament, s'obre aquesta finestra i farem exactament el mateix. Mantindrem apretat el botó central i quan estigui de verd el podem deixar anar. Veus que el dron també posa la càmera en horitzontal i comença a baixar de manera progressiva. En casos com aquest, on la superfície no és adequada per fer un aterratge i no tinc un landing pad, el que faria seria fer un enlairament i un aterratge des de la mà, com t'explicaré en un vídeo que tindràs per aquí. Molt bé, i això és tot. En aquest vídeo has après com funciona el radiocontrol, com tenir una configuració bàsica i com fer un aterratge i un enlairament segur. Així que ara només et queda practicar molt perquè ho vagis integrant i perquè puguis començar a fer vídeos i fotos espectaculars amb el teu dron. I si t'ha agradat aquest vídeo, recorda fer-li un like i si tens qualsevol dubte, deixa'm un comentari aquí baix que estaré encantat d'ajudar-te. Adéu!